Com s'aguanta un castell? Les catedrals gòtiques van marcar un punt d'inflexió en la història de l'arquitectura. Des del segle XIII fins al XVI es van convertir en les edificacions més importants arreu d'Europa gràcies a les novetats tècniques, estructurals i estètiques que s'hi van implantar, com els arbotants. Aquest element en forma de mig arc transmet les càrregues i forces provinents de la nau central als contraforts, de manera que porta les forces de dalt a baix i de l'interior a l'exterior. Al llarg del temps, els arbotants es van anar sofisticant, ja que aspectes com la forma i la inclinació van permetre fer edificacions cada vegada més altes, complexes i imponents, per exemple, la Catedral de Mallorca o la de Notre-Dame de Chartres, a França. Als castells, la pinya actua d'una forma similar als arbotants d'una catedral. Amb el suport arquejat dels braços de les persones que la conformen, descarreguen les forces horitzontals i les tensions cap a terra. La tasca principal és evitar que algunes parts del castell s'obrin. Amb l'evolució dels castells i la millora en l'alçada de les construccions, es van crear nous elements amb la mateixa funció. Així, al segle XIX, es van poder veure els primers folres, una segona pinya, i des de 1993, les manilles, una tercera base des de la qual els castellers porten les forces des de les mans cap als peus de les persones que ocupen la pinya.